Bueno, molt bona vesprada. Moltes gràcies per estar així esta vesprada també per escoltar a estos referents en el tema que anem a tratar. Es dono les gràcies a ells, Maria Dolores, Ivan, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació de l'associació de vindre a donar aquestes conferències per veure si anem a deprimir i anem aclarint idees i saber el que tenim que demanar, com i de quina manera. Gràcies també a la cooperativa, Rafa, a tot l'equip de la cooperativa, especialment també a Xavi, que està ahí avui, que és de normal no treballa, la cooperativa està tancada, ha vingut a obrir-nos i de més. Gràcies, perquè és un espai necessari i gràcies a tots vostès també per venir. Vaig a fer una breu presentació. La professora Ana Maria Camarasa, per motius personals, no ha pogut avui estar aquí, però Maria Dolores forma part de l'equip i ells mateixos ho han arreglat tot, ens han fet el cartell nou, tot corrent, vull dir, aliances fins al darrer moment perquè són necessàries per dur aquestes coses endavant. Bé, Maria Dolores Pitas Garrido, catedràtica de Geografia Humana en el Departament de Geografia de la Universitat de València, presenta una dilatada trajectòria investigadora, docent i de gestió, de més de 30 anys de dedicació universitària. Compta en més de 50 articles i capítols de llibres publicats. Ha sigut IP, que no sé molt bé el que és, investigadora principal. Vale, doncs mira que he estat ahí pegant voltes i no sé ben bé el que és. Vale, gràcies. D'un projecte nacional i de 3 projectes financiats per la Unió Europea, dins del H2020, que tampoc sé. Molt bé, gràcies. Ha sigut directora del Institut Interuniversitario de Desarrollo Local de la UBEG y de la UGE, vicedecana de la Facultad de Geografía e Historia y presidenta de la Cátedra de Geografía y Medio Ambiente. Actualment és delegada de la rectora per al programa d'Universitat Societat de la Universitat de València. En els últims anys s'ha dedicat la seva investigació a temàtiques que poden incluir-se dintre de la geografia econòmica, la geografia social i la geografia del turisme. I com l'accessibilitat als serveis públics en entorns metropolitans, el turisme territorial, el turisme litoral i cultural, i la innovació social, el desenvolupament sostenible en distints contextos territorials, les desigualtats territorials i socials, etc. En paral·lel a això, és que estic traduint directament. En paralel a ello ha sido invitada como profesora visitante en la London School of Economics de Reino Unido. El laboratorio parte de la Universitat de Grenoble de Francia, el Departament de Geografia Humana de la Universitat de Lindsay de Nueva Zelanda, el Centro CRISES de Montreal, Canadá. Realizó además estancias predoctorales en la Universidad de Leeds, Reino Unido, y en la Universidad de Toronto de Canadá, y en Pensilvania, en la State University de Estados Unidos. Ha dirigido 7 tesis doctorales, 2 de ellas con mención internacional. Es directora y miembro del Consejo de Redacción de la revista Cuadernos de Geografía de la Universidad de València. Moltes gràcies, Maria Dolores. No, que sepas que és el currículum que m'ha passat Ivan, per tant, fa justícia. No, també és bo perquè de vegades nosaltres aquí en castellà se donem poca importància, pensem que ningú pensa en nosaltres, que no ens estimen, que no ens valoren, i pense que gent de la categoria, com l'altre dia de Ximo Farinós i d'ara de vosaltres i altres que vindran, crec que és un motiu de sentir-nos també nosaltres reconeguts dintre de tot el coneixement acadèmic front a el que ens ha passat. Així que moltes gràcies. Bé, Ivan Portugués ja mos coneix. No sé si vosaltres... Bé,
Ivan Portugués, alguns de vosaltres suposo que se'n recordareu d'ell, ja és conegut nostre. Per mi és un referent, algú que admire moltíssim per el treball que fa, i molt especialment perquè ell posa en un moment donat tot el seu coneixement, tot el seu temps i tot el seu treball en fer la seva tesi doctoral fent el primer estudi sobre el Pla Sud de València. És així? El que se coneix i el que després ha evolucionat a un llibre per a la Confederació i demés. Per què és tan important? Doncs perquè el Pla Sud, havent estat el pla hidrològic més important que ha fet aquest país en 60 anys, hem de saber que sembla que no tenia massa importància per segons qui, perquè no s'havia fet mai ningú estudi, ninguna reflexió, fins que Ivan se posa a treballar sobre això. I crec que és una importància vital, no solament per el que ens ha passat, sinó abans ja ho era, per a prendre mesures, per a reflexionar, per a aportar idees que minvaren tot aquest efecte tan negatiu que té sobre el sud, el Pla Sud, tenint i tot coses positives com ha tingut i té per la ciutat de València, però que nosaltres teníem que reflexionar. Per tant, ell ja vingui així a Castellar, presentar la seva tesis, i tenim una relació, i ara encara tenim més perquè també s'ha afectat per la Dana. Així que, Ivan és geògraf i doctor en el programa de Territori i Medi Ambiente de la Universitat de València. Actualment és professor ajudant doctor adscrit a l'àrea de Geografia Física i del Departament de Geografia de la Universitat de València. Durante su formación investigadora ha trabajado como técnico de sistemas de información geográfica en el Coastal and Marine Research Centre de Cork de Irlanda. Ha realizado estancias internacionales en la Universidad de Limoges, en la Universidad de Padova y la COAM de Montreal. Ha colaborado de forma habitual amb la Confederació Hidrográfica del Xúquer, organisme de Cuenca con el que ha publicado varios libros. Sus líneas de investigación se dividen en dos ramas principales. Por un lado, la gestión de espacios fluviales en ámbitos urbanos, por otro lado, el estudio de fenómenos hidrometeorológicos extremos y sus principales consecuencias territoriales, especialmente en un contexto de cambio climático y ambiental. Participa en el proyecto Transferencias Chorres del Riu Palància i la geografia vora riu. Ho faig curtet, com han dit, però una miqueta de justícia en els seus sabers. Sense més, ells ara passem a que ens expliquen tot el que han preparat, que ens donen la seva conferència, els escoltarem en atenció i després, com el dimecres, tindrem un espai llarg per a poder fer preguntes, dubtes i demés. Però com heu pogut veure en el seu currículum, són dues persones sobradament preparades per tractar aquests temes. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Buenas tardes, muchísimas gracias a todos ustedes, muchísimas gracias a la Asociación de Vecinos de Castellar, en PAR en concreto, pero a todos los que forman parte de esta asociación por habernos invitado y a todos ustedes por estar aquí un viernes a las 6 de la tarde, que tiene mucho mérito. Nosotros hemos planteado esta charla o esta presentación con dos partes. De la primera parte me encargaré yo y les voy a comentar muy brevemente, espero no sobrepasar los 10 minutos para que se hagan la idea, comentarles quiénes somos nosotros, aunque ya han leído un poco nuestro currículum, pero quiénes somos, en qué momento y en qué punto de la investigación científica estamos como grupo de investigación. Y después tendrá charla más importante y más interesante que correrá a cargo de Iván, que va a hablar en concreto, pues yo creo que los temas más cercanos y que más les interesan. Pero aquí estaremos los dos después para contestar a cualquier cuestión que quieran plantearnos. Así que, tenemos esta pequeña presentación, como les digo, nuestro grupo de investigación, nosotros formamos parte, somos profesores del Departamento de Geografía
de la Universitat de Valencia, y yo además formo parte del Instituto Universitario de Desarrollo Local. Bueno, los dos, con otros compañeros que ahora les presentaré aquí, aquí con fotografías, formamos también el equipo de investigación que se llama RIUMED. Tenemos este logo y tenemos lo que yo les voy a presentar, forma parte de nuestra página web, de manera que si ustedes quieren más información pueden entrar en www.riumed.es y ahí está nuestra investigación. Eso lo voy a contar brevemente. Bueno, tenemos dos proyectos principales que se llaman, tenemos aquí abajo. En este momento tenemos dos proyectos de investigación principales. Yo soy IP, o sea, soy la investigadora principal junto con la profesora Ana Camarasa de estos proyectos, pero lo importante es el equipo que tenemos. Aunque parezca un poco difícil de entender, yo creo que es una de las pocas veces en que nos hemos unido en un mismo proyecto de investigación profesores de distintas áreas de conocimiento dentro, en nuestro caso dentro de la geografía, pero nosotros también contamos con una periodista, por ejemplo, y contamos también con personal que es externo a la Universidad de Valencia. Los dos proyectos que les comento que tenemos hoy activos, porque hemos, como ha dicho Empar, llevo 30 años en la universidad, entonces he tenido muchos proyectos, pero estos están en activo, son estos que tenemos aquí abajo. Risked y Build Change. Les hablaré solamente de uno porque somos los mismos y es muy parecido, pero la ED de Risked significa educación y ya vamos centrándonos. Bien, les hablaré de este, pero es como hablar de los dos porque la temática es muy similar. Este proyecto, ambos dos nos los concedieron, cuando lo cuento la gente se ríe, el día 1 de septiembre de 2024. Nuestro proyecto se llama Resiliencia Socioterritorial ante inundaciones por el cambio climático. 2 puntos. Los casos de la Rambla del Pollo, el Carraicet y tenemos una rambla en Alicante. Esto el 1 de septiembre. Nuestro proyecto tenía como objetivo, claro, hemos tenido que cambiarlo casi todo. Nuestros proyectos ambos tenían como objetivo analizar la percepción del riesgo por inundación, porque ya habíamos realizado análisis previos y nos salía que la población en general tiene una percepción del riesgo muy baja, muy baja. No conocemos bien el lugar, el territorio en el que vivimos, mucha gente no es consciente del riesgo de inundación que existe en el territorio y tampoco sabemos cómo reaccionar si ocurre la catástrofe. Entonces, como esto ya lo teníamos analizado, queríamos incidir más, realizar encuestas de percepción y llegar a la conclusión que ya nos imaginábamos que iba a ser que el riesgo es muy bajo, o sea que la percepción del riesgo es muy bajo, y por lo tanto íbamos a desarrollar, como les he dicho antes, programas educativos para explicar cómo funciona el territorio, cómo funcionan las cuencas, la hidrología y qué cuestiones se tienen que tener en cuenta para la resiliencia una vez pasada la catástrofe. Bueno, nosotros no sabíamos que nos iba a pasar la catástrofe antes que pudiéramos empezar con nuestra investigación. De manera que estamos ahí y hemos cambiado los objetivos, aunque más o menos seguirían siendo no hace falta estos, que es un poco lo que les he comentado, el análisis de la percepción del riesgo, para luego desarrollar programas educativos tanto para la sociedad en general como para dirigido a grupos específicos, por ejemplo los jóvenes a través del sistema, a través de la formación reglada, ¿no?, en los colegios. Bien, más. Vale. Estas son las personas que formamos, algunas de las personas que formamos parte de nuestro equipo de investigación. La primera fotografía es Ana Camarasa, que no ha podido venir por cuestiones personales, de agenda personal, familiar, pero que igual la cara le suena porque ha salido mucho en televisión precisamente por el tema, o sea, fue una de las primeras personas que aparecieron en televisión explicando lo que había ocurrido con la Dana, cuando ocurrió la Dana, porque su tesis
que ya tiene también unos 30 años o más de 30 años, versó sobre la Rambla del Pollo. Ella dibujó la zona de inundación y se ha calcado, es lo que lo sabíamos. ¿Vale? No podemos decir que sorpresa, no. A veces ha salido muchas veces. Bueno, después estoy yo, nosotras dos somos las catedráticas, ella es de geografía física, pero se les decía, yo soy de geografía humana, he trabajado más en temas de participación ciudadana o innovación social, entre otras. Y después, bueno, aquí tienen a Iván, que lo tienen aquí en persona, y otros miembros de nuestro equipo. Por cierto, allí detrás tenemos a Aitana, que es la compañera más joven de nuestro equipo de investigación, al final, y también para cualquier cuestión que quieran preguntar, pues ella también puede contestar. Bueno, entre las cuestiones que hemos puesto en marcha, digamos enseguida, en cuanto hemos empezado el proyecto, aquí hay una lista que si entran en nuestra página web, todos estos programas de televisión o estos medios de comunicación que han contado con nosotros, desde medios locales, Apunt, yo creo que Ana fue la primera persona, ¿verdad?, que salió en Apunt explicando lo que había pasado y haciendo algunas declaraciones que impactaron, luego todo el mundo decía lo mismo, y hasta medios internacionales, porque nos han llamado de la BBC, a ti te han llamado de Francia, ¿no?, de la RAI italiana, en fin, nos han llamado de muchos lugares, y aquí si ustedes entran pueden ver de dónde, en fin, yo creo que estarán, si no están, pueden pinchar y ver la entrevista, ¿no?, en las que hemos participado. Pero yo he querido destacar que además veo que está por aquí. Esta conferencia la organizamos a finales, el día 30 de enero de este año y se trabajó con más de 50 especialistas que vinieron a la Universidad de Valencia a realizar la primera conferencia sobre cambio climático en el Mediterráneo, consecuencias del cambio climático en el Mediterráneo. Estuvimos trabajando entre octubre, entre que pasó la Dana, y enero, estuvimos trabajando intensamente en grupos de trabajo pequeños, entre 6 y 8 especialistas, y en esta conferencia contamos los resultados. Hemos sacado muy rápidamente una serie de recomendaciones a nuestras autoridades públicas para ver si es posible que nos lean un resumen, nos lean y nos hagan un poquito de caso, que yo creo que sí. Y vamos a sacar ahora lo tienen aquí fotocopiado porque está disponible en internet, pero vamos a sacar en muy breve tiempo un librito, ¿vale? Yo haré por enviaros, ¿vale?, para que lo podáis difundir, porque son esas recomendaciones, pero el librito es muy bonito además porque ha sido ilustrado por ilustradores afectados por la Dana. Así que es un libro realmente muy interesante, muy chulo que ver. Y desde luego el contenido es muy potente para mí. Está dividido en 13 temáticas y cada una de ellas se ha intentado ir al grano de las recomendaciones más claras y más directas y más importantes. Bien, Ana Camarasa lideró el grupo del agua, que hablaba sobre el agua como exceso cuando hay inundaciones y el agua como defecto cuando hay sequía. Y yo lideré el último apartado, el último subgrupo, el penúltimo, sobre comunicación, educación y resiliencia socioterritorial. También les recomiendo el último capítulo que trata de gobernanza. Y lo lideró el profesor Joan Romero, que también supongo que algunos de ustedes les sonará, lo conocerán. Así que esa es una de las acciones más directas relacionadas con nuestro proyecto. Y como también lo han nombrado antes, cuando ha comentado el currículum de Iván, he traído esto como ejemplo de alguno de los proyectos que hemos realizado en los últimos años. Este es un proyecto de transferencia que hemos realizado hace 2 años, que se titula Joves pel riu Palància, la geografía por el río. Y el objetivo de este proyecto fue enseñar a los jóvenes cómo funciona el sistema hidrológico de su río en concreto, que era el río Palància. Participaron todos los institutos públicos del municipio de Sagunto. Todos los institutos. Esto tampoco es muy fácil de conseguir.
y realizamos un proyecto que duró 1 año y medio con ellos, enseñando al profesorado un poco las cuestiones básicas que considerábamos que debían transmitir en el aula, pero también hemos trabajado con el alumnado. A través del lenguaje que ellos entienden, que es el de las redes sociales, lanzábamos unos retos y ellos contestaban pues, por redes sociales, ¿no? Por Instagram o TikTok y tal. Y también les hemos acompañado en varias ocasiones, junto con Acció Ecologista Agro, a hacer excursiones y a verlo en el cauce, en el lecho del río, a ver cómo funciona el río, cómo funciona ese territorio, el tipo de vegetación, el tipo de estructuras que existen, humanas, no humanas. Bueno, es un proyecto que ha sido muy bien valorado y que también, si ustedes tienen la curiosidad, es un proyecto, ya les digo, que muy aplicado, ¿eh? Si tienen la curiosidad de saber cómo fue, pues en nuestra página web hay un vídeo que explica todo el proyecto. Ojalá lo podamos repetir porque nos lo están pidiendo, pero no tenemos tiempo, esa es la verdad, pero ojalá pudiéramos repetirlo. Así que, bueno, y... Bien. El objetivo nuestro final, por tanto, es conseguir esa resiliencia socioterritorial y quisiera... La definición de resiliencia, según Naciones Unidas, es esta que hay aquí: capacidad de un sistema, comunidad o sociedad expuesta a una amenaza, sea la que sea, pero nosotros ya sabemos cuál es, para resistir, absorber, adaptarse y recuperarse. Pero yo quiero insistir en lo siguiente: la resiliencia no es un atributo innato a las poblaciones y a las sociedades. No, la resiliencia se aprende y esto es básico. Por tanto, tenemos que desarrollar procesos educativos a todos los niveles, tenemos que permitir que la población pueda acceder a una información veraz y no a las famosas fake news, ni a creernos cosas que están circulando, que circulan por ahí, que son anticientíficas, por decirlo suave. Y, sobre todo, hay que trabajar en la consolidación de redes de apoyo mutuo, para que cuando ocurran estas catástrofes, no solo de este tipo, de otro también, las personas en una sociedad puedan rápidamente ayudarse entre ellas. Esto ha ocurrido en algunos municipios que han sido afectados por la DANA, son experiencias que nos han contado, ha ocurrido, y aquí en Castellar, que son ustedes, yo conozco Castellar por cuestiones personales también, ha venido antes porque una de mis mejores amigas vive aquí y además está muy implicada en la vida de Castellar y tal, y sé que existe, que se llamaron por teléfono cuando ocurrió o se whatsappearon enseguida, se trasladó la noticia y tal, pero piensen que la zona cero es una zona donde hay mucha inmigración, muchos residentes nuevos que no saben que es una zona de riesgo, que no saben que puede haber inundaciones, que ha habido inundaciones históricamente, y que esa noche me consta, porque me mandaban vídeos y yo toda nerviosa decía, iros a casa, me consta que se asomaban al río y qué bonito, mira cuánta agua, porque eso es lo que no hay que hacer. Y gente que bajó a los garajes, que les voy a contar todos los desastres. Hay que ayudarse entre nosotros, nos tenemos que ayudar, volver a esa sociedad casi, ¿no?, de pueblo en el mejor de los sentidos, en que todos nos conocemos y que si alguien falta sabemos que no hace un rato que no lo hemos visto, que hay una persona dependiente en tal piso y tal, cuando hay zonas de verdad que los vecinos no se conocen. Hay que hacer algo con eso y hay que desarrollar esos procesos educativos para saber cuáles son las características de nuestro territorio y qué problemas puede generarse en ellos y cómo responder ante esos problemas. Bien, y lo último que les comento es que dentro de este proyecto tan amplio, que en realidad son dos, hemos empezado, nosotros teníamos claro, ya les he dicho al principio, que íbamos a realizar una serie de cuestionarios, que ya los teníamos testados para ver cuál es la percepción de riesgo y tal. Nada, ahora no hay percepción que valga, porque ya todos tenemos muy claro que hay un riesgo de inundación y en la zona en la que lo hay, ¿no? Entonces, nos han recomendado personas que han trabajado en estos temas en otros espacios de España y del resto del mundo, incluso en América Latina y tal, nos han recomendado que hagamos una recopilación de relatos.
Entonces, bueno, aquí esta es mi última transparencia y yo lo comento por si alguno de ustedes quiere participar. Aitana nos dejará quizá aquí en esta mesita del principio unos QR y también unos folios por si alguien quiere participar con nosotros y contarnos un poco cómo vivió aquella noche. Hay 2 preguntas, es sencillo, es un relato libre, cómo vivió aquella noche, qué es lo que pensó y qué es lo que hizo y no haría después de saber lo que ha pasado y por qué ha pasado, ¿no? Un poco del aprendizaje más inmediato de aquel momento. Aún así, diseñaremos un cuestionario, varios cuestionarios y volveremos, pero no... Vamos a pensar dónde volveremos, ¿vale? Porque yo creo que ir a la zona cero quizás no sea lo más adecuado, pero recuerden que les he dicho que también estamos estudiando el Carraixet, donde vimos esto de las barbas de tu vecino. Pues ya de los municipios del Carraixet ya se ha puesto en contacto con nosotros pidiéndonos que vayamos a explicar un poquito cuál es la zona de riesgo y qué es lo que, en fin, en qué situación están estos municipios por los que el Carraixet, si yo, bueno, lo dirá el que sabe, pero quizás si la DAN hubiera sido en el norte de la ciudad de Valencia en lugar de en el sur, la ciudad de Valencia por el norte se hubiera inundado. Yo creo que hubiera llegado agua hasta las ciudades, prácticamente. Es que no estamos libres de riesgo, eso no existe, el riesgo cero, no existe, pero sí que podemos perfectamente conocer y estar preparados para lo que pueda pasar. Y todo esto con la perspectiva de fondo o con el telón de fondo del cambio climático, no lo olvidemos. O sea, vale, aceptamos, que lo sabemos, no tenemos que aceptar nada, que somos una zona con riesgo de inundación históricamente, pero es que ahora los eventos climáticos, con las nuevas condiciones de la atmósfera, serán cada vez más fuertes, más abundantes, en momentos menos esperables y hay que estar preparados. Así que les agradezco su atención y doy la palabra a mi compañero Iván, que va a entrar ya de lleno en el tema que hoy nos ocupa. Pues nada, muchas gracias. No he sentido que ya una página web, ¿no? Sí, se lo hemos dicho. Sí, se lo hemos dicho. www.riumet.es. Sí, el que feo. Ah, sí, sí que lo hemos dicho. Va, sí que es web. Bona vesprada. Muchas gracias, María Dolores. Moltes gràcies a l'Associació de Veïns per convidar-me. Per a mi és un plaer tornar, perquè com he comentat abans en part, jo crec que aquesta va ser un dels primers llocs on vaig presentar la tesi o els resultats de la tesi. Em fa goig, jo soc de Benetússer i la relació amb castellà sempre ha sigut molt intensa i també tinc amics i és un lloc al que vinc sovint. A l'hora de preparar aquesta presentació, clar, així parlarem de moltes coses i tractaré de no allargar-me massa i si no em feu alguna senyal, perquè clar, en part em comentava, Pla Sud, parlarem de Pla Sud, la qüestió del risc, si vivim en una zona de risc, no, ja sabem que sí, però quin és aquest risc? Tornarà a passar? No tornarà a passar? Quines poden ser les mesures de defensa? Què és el que podem fer? I sobretot, què és el que no hem de fer? He tractat de compilar tot això en una presentació, no és fàcil, però tractarem de donar algunes pinzellades. El primer que vos he posat així, crec que teniu... no apareix la fotografia. Ah, sí, és que és la segona. D'acord. Això, sense entrar en massa detalls tècnics, bàsicament és un esquema, nosaltres diem geomorfològic, les grans formes del relleu, i el que veuran així a la part de baix, això em diu Benetússer, Alfafar, Sedaví, no sé si veuen que són unes trames, unes linietes, rogetes. Això és la zona d'inundació. És a dir, veuran en la part de l'esquerra, on diu Aldà i Alaquàs, que tenen eixos, nosaltres diem ventalls al·luvials,
La zona de... Parlarem tant de Túria com de Rambla del Pollo. Vaig anar votant de conca en conca perquè estem en una zona interfluvi. Ens afecta tant el que passa a Túria com el que passa al Pollo i, per tant, tractaré de ser clar, però anirem votant un poc de conques perquè ens afecten les dues. El que tenim aquí a l'esquerra són ventalls al·luvials, diem nosaltres. Per què? Perquè la Rambla del Pollo, que nosaltres així anomenem barranc de Torrent, això de Rambla de Pollo és des de dalt, per a nosaltres tota la vida serà barranc de Torrent, hi ha un desnivell entre la plataforma que nosaltres anomenem el Pla de Quart, el famós Pla de Quart està una miqueta més elevat que la nostra plana. Per tant, en aquesta transició entre el Pla de Quart i la zona pròpiament d'inundació, el que tenim és una zona de ventalls al·luvials on les rambles depositen els seus sediments i s'han fet allà unes muntanyetes, per això es diuen ventalls, que té una forma convexa, i la zona, diguem-ne, més perillosa sempre és la que queda enfront d'aquest ventall al·luvial, la zona d'inundació. Es va inundant progressivament perquè està més baixa. I després el que tenim més a la dreta encara, que no ho veuran perquè s'assembla molt la trama, això és la marjal. I què és la marjal? La marjal és un espai de transició entre l'espai continental i l'espai marítim. És una zona, ja ho saben, palustre, és una zona que s'entolla amb facilitat, amb un freàtic molt elevat i amb el drenatge és difícil, és a dir, les aigües no tenen una disposició massa clara, sinó que tendeixen a inundar. En el cas de Castellar, que tenen així, estem en una zona, estem en la plana, pròpiament en la plana inundable, però molt a prop de la marjal, per això anomena aquesta part de la presentació un espai de transició a les portes de la marjal. Estem a les portes de la marjal. Així tenim Castellar, en la part de dalt, és un espai molt complex i sobretot molt modificat. I he de dir que l'ordenació territorial i les dinàmiques urbanístiques no han tractat massa bé a Castellar, i ja ho sabeu tots vosaltres. I això ha tingut una incidència directa en com s'ha comportat la Dana. Això ho passaré de forma més o menys ràpida. Això és un mapa de finals del 1883, on està emplaçat Castellar, ho he marcat en un requadre, i així el que vegem, això seria Castellar, i no sé si adverteixen que hi ha una sèrie de camins que tenen una disposició diagonal de nord-est a sud-est. Aquest és el traçat que habitualment han tingut les aigües d'inundació en aquesta zona. Per què? Perquè l'Albufera està més fonda i el que fan tots aquestes aigües és buscar la part fonda, que és el llac de l'Albufera. Tradicionalment, aquests camins han sigut, són sèquies, han sigut camins fondos, i en el seu moment van ser paleolleres. Paleolleres vol dir que en algun moment allò va vehicular aigua, eren rierols, en algun cas rambles més grans, i nosaltres les hem anat desdibuixant, però encara en aquesta zona un poc millor preservada que la resta de l'Horta Sud les podem advertir. Així veuen, la major part de camins són paral·lels a aquesta disposició nord-est-sud-est de les aigües, i més o menys aquesta carrera d'encorts que tenim així, no sé si es veu la fletxeta a recordar-me, no sé, aquesta d'ací seria la que marcaria la transició entre la marjal pròpiament i la zona d'inundació. Si nosaltres anem al Patricova, ja sabem que nosaltres així al País Valencià tenim dues cartografies de referència quan parlem d'inundació. La primera és el Patricova, que és el Pla d'Acció Territorial front al risc d'inundacions, i el que ens diu és això. En groguet ens marca que tenim una perillositat, nivell 6, que és una escala de 1 a 6, per tant la més baixa, però existeix. Quan parlem de perillositat, parlem de períodes de retorn, probabilísticament cada quan es repeteix la inundació en aquest espai, i calat, que seria l'alçada de les aigües. I després tenim una cosa que diuen envoltant de perillositat. Què és això de l'envoltant? El que fa és agafar el Patricova, la cartografia nacional d'inundació, fan allà un collage i diuen, a veure, quina és l'extensió màxima que pot assolir l'aigua segons els models que nosaltres tenim. I la tenen ahí marcat en blavet. Això és d'abans de la Dana, vull dir, no és l'àrea d'inundació. Això és el que nosaltres no, els tècnics havien calculat. És cert que inunda part de Castellar, això és un error del model, és a dir, les aigües no dibuixen aquests racons tan intrincats, sinó que inundarien aquesta part del sud de Castellar, però Castellar està ben situada. Està en una espècie de lòcul, una part més alta que la resta de la marjal, i de fet, si nosaltres posem l'altra cartografia de risc de referència, que aquest és el Sistema Nacional d'Inundació, que és la cartografia que fa el Ministeri, que era el Ministeri de Medi Ambient, advertiran que Castellar queda fora. I me diran, bueno, doncs l'aigua ha entrat, s'ha de repensar això.
els períodes de retorn són probabilístics, es basen en l'estadística està per a canviar-la, s'ha d'anar actualitzant, perquè no és determinística, s'han d'anar col·locant allà tots els històrics i a partir d'ahir la base de dades s'ha d'anar ampliant. Però la posició de Castellar és relativament bona, és a dir, no és casual, està una miqueta més elevada que la resta i tornem a veure com les aigües, allà on tenim el color més fosc, evidentment, això seria el barranc de Torrent i així tindríem el canal de Túria, és on assolim el major calat. No se ve, però estos colors que tenen així, això seria el barranc de Torrent i això seria el canal de Túria. I veuen com Castellar queda fora del que ens dia la cartografia de risc, com a mínim. Per tant, l'emplaçament podem pensar que no és casual, no és casual. Què és el que passa? Què és el que ha canviat? Bàsicament el que ha canviat és això, que ha suposat una reconfiguració total del territori i una afecció directa, entre altres coses, en els processos hidrològics, però també socials, paisatgístics, ambientals. Anem a parlar un poquet de la inundació del 29 d'octubre a Castellar-lo-Liberal. Això ja ho hauran vist moltes vegades i no vaig entrar massa a la qüestió, però tindríem el focus de la precipitació en el cor del que seria la Rambla del Pollo, Barranc de Torrent, també la Conca del Magre i també afecta la part mitjana-baixa del Túria, sobretot els afluents que venen per la dreta, els del sud. Algunes rambles, no sé si saben que Xiva, per exemple, també vessa una part de les aigües al riu Túria, hi ha una sèrie de barrancades que també vessen i això són les que alimentaven la crescuda del Túria. Així tenen els pics de la crescuda, això de l'esquerra serien els cabals en metres cúbics per segon, el cabal habitual del Túria és d'aproximadament 10 metres cúbics per segon quan arriba a la presa de Manises, allà a la sud, i la del Pollo saben que és una rambla efímera que normalment no aporta cabal. Observen així estos pics, esta seria la rambla del Pollo, la de l'esquerra, una primera crescuda, així tenen la evolució horària, que més o menys arribaria a les 12. A les 12, i aquestes imatges que veuen de Paiporta que arriba l'aigua, això és a les 12 més o menys, i després tenim la davallada i la gran pujada. Això és propi de les rambles efímeres, de les rambles nostres. Això es diu una crescuda jam o una flash flood, les crescudes ràpides que no tenim aigua i de sobte. Clar, això ens converteix en una societat especialment vulnerable i exposada, perquè les coses passen molt ràpid. Passen en minuts, pràcticament. Però això no només afecta la Rambla del Pollo, les rambles per definició es comporten d'aquesta manera, sinó que també afecta el riu Túria, que el tenen així baix, el hidrograma que tenen així baix. En aquest cas tenim dos pics, el primer es produeix a les 9 de la vesprada, és un poquet més tard en respecte del Pollo. Després baixa i a les 2 i les 3 de la matinada arriben al pic, també als 2.000 metres cúbics per segon, perquè es faci una idea, el Túria, el punt màxim de la crescuda és de 2.000 metres cúbics per segon per a aquesta crescuda. En el cas del Pollo, aquests 2.000 són a la zona de Xest, que és on tenim el sensor. La part de baix s'estima en 4.000 metres cúbics per segon. Són estudis preliminars encara, són coses que s'hauran d'anar consolidant. Així el que tenen, no sé si ho veuran, en qualsevol cas és l'àrea inundada que ens dibuixa l'Institut Cartogràfic Valencià i jo diferenciaria dues zones. El cercle blau és allà on plou i el cercle roig és allò que s'entolla, on es produeix la inundació. Això en hidrologia li diguem la zona de gènesi i la zona de resposta a la zona d'impacte. I el que veuran és que bàsicament així tenim la zona Rambla del Pollo, Saletas, un sistema complex, i per així del Túria. I aquests són els afluents de marge sud, que us comentava l'est, que també s'activen i activen a Túria. I només en aquests afluents, i en les pluges que també s'han reproduït a la zona de Soteixera, sabem allò del embassament de Buceo, que va a haver de les comportes, només amb això el Túria assoleix 2.000 metres cúbics per segon. Després tornaré a la qüestió perquè això és important tindre-ho en ment. En definitiva, el que s'entolla, això seria la superfície inundada, diguem, la superfície efímera inundada en aquestes ratlles diagonals i la superfície inundada permanent en un blavet més clar. I aleshores el que s'està activant ahir és el que nosaltres diem la plana Xúquer-Túria. La plana Xúquer-Túria aniria des de la pròpia desembocadura del Túria a la del Xúquer i reuneix una sèrie de rambles, que no només és la de Pollo. Si vivim així sabem que tenim la rambleta del Val, el barranc de Picasset, és una successió. I el que fa és recuperar la plana d'inundació, que sabem que és un dels espais amb major risc del País Valencià. Si anem directament a la zona afectada, Castellar-lo-Liberal,
Veuran, això són escalats, els números que apareixen, això podem consultar al visor de l'Institut Cartogràfic Valencià, si posen ICV visor, ho poden carregar. I el que veuran és que escalats no són especialment significatius a la zona de Castellar, si comparem, per exemple, en el cas de Sedaví. Per què? Perquè ja dic que les aigües tendeixen a redireccionar-se en aquest sentit. Per què tenim això així? Això no tocaria, al principi, ja veurem per què. Té un paper molt significatiu el Pla Sud. Això serien els calats, segons un estudi que està fent la Universitat Politècnica de València, va recollint les marques de les aigües en cadascun dels carrers que han pogut transitar i la resta es fa per transpolació, en fi, és un procés, i podem obtindre el calat en els carrers. Els colors més foscos, els colors càlids, es corresponen a un major calat, a més profunditat de l'aigua als carrers, mentre que els blaveig són els menors. Així el que ens estan eixint són aquestes paleolleres que els comentava abans, aquests camins fondos que en el seu temps també foren paleolleres i tenen aquesta funció de vehicular les aigües i que en aquest cas també han funcionat. I Castellar ahir el tenim un poquet més alt i els calats no són tan importants, per això la importància de l'emplaçament. Anem a parlar un poquet del Pla Sud, jo crec que així tots tenim ganes de parlar del Pla Sud. Jo parlo d'un efecte pervers i sobretot d'un perill induït, perquè Castellar no tenia aquest perill. No tenia el perill i arran d'una transformació antròpica doncs apareix allà aquell perill. Per això parlaríem d'un perill, en aquest cas, d'origen antròpic. Això seria l'Horta de València, especialment la part sud, sense el Pla Sud. L'he dibuixat ahir a la línia blava, però no estava, és una foto del 56. I tenim així la Rambla del Pollo. Així, en realitat, hi ha un sistema molt complex, no només de sèquies, sinó a banda de rieroles, de rangles, que connectaven de vegades amb el propi Túria i que arran de la construcció del Pla Sud s'han desconnectat i s'ha hagut de reestructurar tot el sistema i en algun cas no s'ha tornat a reestructurar, com és el cas, per exemple, de la Saleta de la que parlarem ara. L'obra de construcció no parlaré massa d'això perquè si no no eixiríem, però evidentment implica una transformació territorial bestial i segurament és la major transformació que experimenta la ciutat contemporània. És la gran transformació que no només afecta a aquest sector, sinó que també va suposar el replantejament de la ciutat. Per això no es parla tant de la solució sud, que seria la hidràulica, sinó que es parla del Pla Sud, perquè ahir s'incorporava la nova zonificació, els col·lectors, els accessos viaris, ferroviaris, és per això que parlem del Pla Sud. I ara em preguntareu, el Pla Sud o la solució sud, a mi m'agrada el canal, és la solució, solució hidràulica, funciona o no funciona? Ha funcionat? Depèn de qui li preguntes. Si li preguntem als de la Creu Coberta, doncs diran sí, ha funcionat. Si preguntem als de Benetússer, els contestarem no ha funcionat o no ha funcionat com a mi m'agradaria. El que hem de dir, per fer justícia als tècnics que en aquells 60 es dissenyaren al final dels 50 i principis dels 60, hem de dir que el canal ha complert la seva funció hidràulica. És a dir, es va dissenyar, no sé si saben, per a 5.000 metres cúbics per segon. La seva capacitat actual ha minvat i n'ha portat 2.000, és a dir, que ha fet el seu paper, i allò que diuen li faltaven 2 pams, no li faltaven 2 pams. L'aforament està ahí, són 2.000 metres cúbics per segon, li faltava bona cosa encara, però és una xifra que hauríem de considerar. Però l'altra pregunta és, i l'efecte dic, això què? Això ha creat una afectació molt important que ha afectat a tota la zona, especialment la zona de l'Horta Sud més propera al Pla Sud. El cas de les pedanies del sud, per suposat, parlem de Fort d'Alcedo, parlem de Castellar, parlem de Benetússer, la Torre, han estat especialment afectades. No sé si això funcionarà, però així podem veure aquest efecte dic. És realment el que s'entolla, això ho hem vist als mitjans de comunicació, de la solució sud cap al sud. I el Plan Sud salva València i tot això que hem llegit. Salva València, però també condemna a les pedanies del sud. Així, a mi em preguntava, però això ho teniu corroborat? Estem estudiant encara, però tenim vídeos i tenim imatges que ho corroboren i veïns que estaven en els balcons i que van veure com efectivament la B30 ja no és només l'efecte del Pla Sud, l'efecte barrera de les motes, sinó també les medianes estes de la B30 que van reconduir els fluxes i els van portar directament cap a la Torre i d'ahir en avall, Sedaví, Fort d'Alcedo, Castellar,
etc. És a dir, això està constatat. Molta gent pensava que el Túria se n'havia eixit, el Túria no se'n va eixir. Aquestes aigües no venen del Túria i tampoc venen del Pollo. Aquestes aigües fonamentalment venen de la Saleta. Una part sí que ve del Pollo, de Barranc de Torrent, hi ha una part que sí, però hi ha una part també que prové de la Saleta, del que eixia del Dalla. I ara m'explique. Així tenen una cartografia de risc, la cartografia de risc que hem vist ara aquesta és la del Ministeri, i així el que pintaven és el que podria passar. Això tampoc és la inundació, això són estudis de fa uns anys, i els estudis, la màquina ens dia que l'aigua, per a que es facin una idea, això seria el Dalla i això serà Quas, la Saleta ve per ací, si estaria con aire. La Saleta ve per ací, això és el que es diuen els models matemàtics, es diuen que hi ha una part que aniria per ací i una part que aniria per ací. I després es reconduiria paral·lela perquè no té eixida directa. És a dir, així tenim alguns tubs de connexió, però la connexió és molt feble, no té la capacitat hidràulica suficient i per tant aquesta aigua no entra al caixer, sinó que s'incorpora per la retreta, va seguint i ens afecta. Fixeu-vos que això és el que diu la cartografia, se'ns ha quedat curta, ha passat molt més del que diu així. Però ja la cartografia ens avisava que això podia passar. Les cartografies no mentien i ja els diem. Per cert, no sé si saben que per ací tenim el centre de comandament de Metrovalència. És a dir, en plena taca, allà tenim el centre. Però no passa res perquè ara l'han posat en Palmaret, en la zona Carraixera, o sigui que estem salvats. Aleshores, això seria el Patricova, que és la cartografia valenciana, que torna a dir-nos que les aigües vindrien per ací, es trobarien amb el Pla Sud, no tenen connexió i per tant van cap avall. És a dir, que les cartografies ens explicaven perfectament el que passaria. Algú sap on anaven aquestes aigües tradicionalment? Perquè això ha passat molt. Les aigües abandonen el Dalla i el Pas, circulen per l'horta de Faitanar i això on anava? A la Rambleta. Exactament. Això és la Rambleta. Això seria la fotografia de l'any 56 i de la que reconeguen, els he posat així, això seria l'any 30, que ens dibuixa el Pla Sud, i això era la Rambleta. Això és una fotointerpretació que he fet d'una fotografia antiga on es veu que el parcel·lari ens està mostrant quina era la disposició de la Rambleta. Això és el cementeri general, per a que es situem. Les aigües vindrien per així i això algú reconeix, si se meandre, això és el parc de la Rambleta. Això és el parc de la Rambleta. Per així, venia per així, això és la creu coberta. De fet, si van cap a la creu coberta a mà dreta, van un trosset de cara de canal, això és la Rambleta que queda. Està desdibuixada perquè així ja tenim el Boulevard Sud i això no ho busquem perquè no ho trobem. On anava la Rambleta? Doncs anava en direcció a la Font de Sant Lluís i després vessava per diversos resèquies, bàsicament drenaven cap a la mar. Això és el que ara anomenem una zona de laminació. Què vol dir zona de laminació? Doncs que els barrancs, per definició, desborden i es van canalitzant per subcanals, per clavellieres que són més fondes, i d'aquesta manera allò que s'estampava. I l'horta en aquest sentit ha tingut una importància històricament a l'hora de laminar que és indubtable. El que passa és que cada vegada tenim menys horta, aquesta capacitat de laminació doncs va desapareixent. En qualsevol cas, el que ens interessa és que sí que tenim el canal, això s'ha quedat desconnectat i les aigües no tenen eixida. I aquest és el gran problema que tenim nosaltres, els que vivim al sud, amb la solució sud. Una cosa que a mi, sense encendre les alarmes, però sí que m'agradaria constatar un risc que és latent. El Túria és un riu de crescudes, és un riu torrencial per definició. A mi m'agrada molt aquesta imatge, quan feia la tesi, la vaig utilitzar el perfil de l'estació d'aforaments de Manises, que encara existeix, és un paratge molt xulo de visitar, i allà existia una cosa que li diuen el panteón de les crecides, li diuen els tècnics de la Confederació en els projectes. El panteón de les crecides vol dir que allà tenien establells en l'alçada de les aigües. I nosaltres recordem la crescuda del 57, ens parlen molt, però va haver una al 49, va haver una al 37, al 32, al 20, al 1897, va ser molt grossa aquella. És a dir, que és un riu permanentment amb episodis que són extrems i que en aquell moment afectaven a la ciutat i ara segurament afectaran al nou caixer, que és el que vehicula aquestes crescudes. Això és una cosa que volia mostrar-los. Una crescuda de la que es parla poquet és la del 49, la crescuda de les barraques. Hi havia molta gent que vivia dins del cau del riu Túria, a la ciutat de València, van morir moltíssimes persones, s'estimen que milers de persones, i en canvi recordem la del 57, que és una paradoxa. Va ser més forta del 57 en termes de cabal, però va morir més gent en la del 49. En qualsevol cas, on va ploure en la del 49? Va ploure en aquesta zona, en la zona de Llívia.
Llíria, Benaguasil, Casinos, Alcubles... Això és la Calderona, és el sector més oriental de la Calderona. Esta vegada, en l'episodi 29 d'octubre, no ha plogut a la Calderona. En el sentit que parlava abans Maria Dolores, si esta tempesta es desplaça, afecta a la zona, diguem, ja molt al límit del túnel, però si aquesta tempesta s'acosta a la Calderona, que és on fa mal, les rambles de Llíria, que es diu la Castellarda, la primera, ara us posaré algun exemple, i això realment són els que poden activar la turbina. Si no han activat les rambles grosses, no han activat la turbina, i ja portava 2.000, que és el que pot portar si s'activen les rambles, no? És la pregunta que es pot fer. Això és l'àrea inundada del 49, un dibuix que tenen els tècnics de la Confederació. En el 57 on va ploure. Això és un mapa que va fer Miralles, que era un climatòleg dels anys 50, que treballava a l'antic Institut Meteorològic Nacional. I ens torna a dir que plou en el sector oriental de la Calderona. És a dir, no està plovent tan endins com en aquesta ocasió del 29 d'octubre, sinó que eren pluges així preditorals. I de nou van activar les rambles de Llíria, la Castellarda, la Pineda. De fet, si nosaltres anem a aquesta zona, així tindríem Casinos, Domenyo, perquè es passa una idea, aquesta seria la rambla, li diuen la rambla primera, o la rambla Escorihuela, o Escarihuela, si es diu també. Esta seria la rambla castellana o castellada, de vegades, els topònims. Estos són els que baixen de Calderona i veuran que se'ls assigna el màxim nivell de perillositat, que és la perillositat 1. Aquestes són les rambles perilloses. I esta vegada no s'han activat. L'any 57, que sí que s'activaren. Quanta aigua va portar el dia? Això són dos pics, es va produir el primer pic entre el 13 i el 14 d'octubre del 57. El primer pic es produeix entre les 2 i les 3 del matí i arriba a 2.700 metres cúbics per segon. Hi havia molta gent dormint, va faltar més dies de la nit que pel dia, això és normal, la població és més vulnerable durant la nit. Va baixar la gràfica i a les 13:14 del migdia ja tenim el segon pic, que és 3.700 metres cúbics per segon. Això és una estimació de la ciutat de València, considerant, enfront de Vives, considerant que ja se n'havia eixit part del riu per Campanar. És a dir, que segurament van ser més de 3.700. Estem estudiant, s'han fet alguns estudis que parlarien de fins i tot una crescuda de 4.000 metres cúbics per segon. Això el que tenen així són les situacions, nosaltres diem sinòptiques, són les pluges que es van registrar al 57, al 82, al 87, al 2000, que són les crescudes que tenim poc de referència, i veuran que al 57 ja tenim ahí la Calderona. Al 82, la Pantana de Tous, la taca estava a la zona de Carols, però la Calderona res. Al 87, que va afectar també a la zona de Xúquer i Alacant, a la Calderona res. I al 2000, un poquet més a la Calderona, i de fet al 2000 el Túria també portava molta aigua. No sé si se'n recorden, però l'any 2000 el nou baixa també portava aigua. I hi ha una cosa que és molt important a considerar, i és que les formes de ploure estan canviant. És a dir, si ja de per si, al 57, que s'activaren aquelles rambles, resulta que ens baixen 4.000 metres cúbics per segon i el nou canal està preparat per a 5.000, que ja no són 5.000. Si ara canvien les formes de ploure, què pot passar? És un període d'incerteses, no ho sabem, estem estudiant. Si els he posat, això és un hiatograma que mostra la distribució temporal de les precipitacions. En pràcticament 5 hores van caure vora 500 litres a Turís. És una barbaritat. En 13 i 14 hores van caure 750 litres. Això és una barbaritat. Per tant, en aquestes formes de ploure, què passa si això no cau a la zona de la Ribera Alta i cau a la zona de Calderona? Bé, no ho sabem, per això parlem d'incerteses. I ja per acabar, en aquest escenari, què és el que hem de fer? Què és el que hem de fer? Doncs jo tinc clar, això parla a títol individual, de què no s'ha de fer. Les canalitzacions, les obres dures, les estructurals, no han funcionat massa bé. I a més sabem que tenen efectes contraproduents. Sempre que canalitzem hi ha efectes. Aigües amunt i aigües avall. Augmentem la velocitat de l'aigua, augmentem la seva capacitat erosiva, etc. La punta de crescuda encara l'afinem més, és a dir, si nosaltres canalitzem les aigües van més ràpides i no ens interessa que vagin més ràpides, el que ens interessa és absorbir l'aigua i que vagi poquet a poquet. Per tant, hem de canviar els prismes de les mesures de defensa. I fins i tot ha resultat contraproduent en molts casos. Ja tenim ahí altra vegada el Pla Sud, això seria Castellar, i així veuen l'efecte dic molt clar, aquesta seria la zona inundada i com efectivament el Pla Sud actua com a autèntica barrera.
Per tant, és segur utilitzar el Túria com a únic col·lector. Ja saben que les mesures que s'estan debatint, algunes d'elles sobre la taula, són les de connectar el pollo amb el pla sud i la saleta amb el pla sud. Així tindrien, això és el projecte, el famós projecte del que s'està parlant molt del 2004. Si se hubiera hecho el plan del 2004, ¿qué hubiera pasado? Bueno, no sé si li posava encara, però este és el projecte del 2004, no és el de ara. Encara que el de ara és una còpia, és un còpia i pega, sí, canvia la capacitat, però és un còpia i pega. Jo me l'he llegit i és igual. Per tant, el que planteja és treure la saleta de Aldaia, és este que tenim per ací, això seria el Bonaire, i el trauen per fora pel barri del Crist, així posa 80, ara diuen que li posaran 130, i a més van trobar, no sé, una sèrie de coses, i el connecten amb el pla sud. Més o menys a l'altura de, a l'est de l'Alaquàs, al sud de Xirivella. Aquesta seria la connexió. I després, per així, parla, això seria el barranc de Torrent, d'una connexió Aigüessadal de Paiporta també amb el pla sud. Este li sumaria 100 i pico, ara es parla de 130, i este li sumaria 700. L'operació que faig jo és 130 més 700 més quants? 3.000, 4.000? 5.000 és el límit, però ja vos dic que al Caixer ara no n'hi caben 5.000. Els últims estudis de la Confederació ens diuen que la capacitat real és al voltant de 4.000, més o menys, 4.000 es paga 4.100. Per tant, jo em pregunto, això és el que hem de fer, ambientalment acceptable, paisatgísticament, urbanísticament, això suposa una altra transformació territorial, perquè clar, després aquestes coses les hem d'integrar en l'espai, i sabem que les canalitzacions, no sé si saben que ja hi ha canalitzacions fetes al Pla Sud, per exemple, això és la canalització del barranc del Dolça. El barranc del Dolça naix a la zona alta de Paterna i abans connectava més o menys a l'alçada de Marjalenes al Túria. I es va connectar al 680 directament des de Paterna, des de la zona de la Fira de Mostres. Si van a la Fira de Mostres veuen el canal al costat, pum, es va connectar directament i suma 100 metres cúbics per segon. Així comencem a sumar, i evidentment la capacitat l'anem minvant, la capacitat real. Així tenim el traçat. Aquest és el que tenia històric i aquesta és la connexió actual del barranc del Dolça. És a dir, que aquesta idea del Túria com a col·lector des de la pròpia construcció del Pla Sud s'ha tingut. Ara ens hem de preguntar si aquestes coses s'han de continuar fent o no. I després, quan parlàvem d'impacte, vostès pensen que això és un barranc? Vostès pensen que això és un ecosistema o és un corredor ecològic? Això és la pregunta que també ens hem de fer. Això són els barrancs que volem? Per tant, solucions. Jo crec que la natura ens està donant la solució. Això era la zona de Quart de Poblet, si no m'equivoco, el parc fluvial. Tots els arbres han quedat en peu. I ens comentaven els tècnics de Quart de Poblet, una visita que vam estar fent, que és espectacular la resiliència que ha tingut tot aquest espai. S'han dut només els més madurs, els arbres que ja estaven, que eren ja majors, però la resta han aguantat tots. La idea és això, donar-li espai al riu. I la natura, per definició, és resilient. Aquesta figura, per exemple, és molt colpidora, perquè això són els sons urbans de la zona de Sociòpolis, la Torre. Això és després de la Dana. No sé si eren 2 o 3, els de sud són més. 2 o 3 dies després de la Dana. Han vist com estan els sons? Si pràcticament sembla que no els hagin tocat. La capacitat que té d'absorció, de laminar, què és el que fa l'horta? Que els sediments es queden allà, la força de l'aigua per la rugositat comença a minvar, l'aigua s'escampa, és a dir, necessitem l'horta. Això ho hem de tindre clar, necessitem l'horta. I ninguna solució pot anar contra l'horta, perquè serà contraproduent, però és que aquestes coses ja les sabem. I en això ja finalitzaria la presentació. Moltes gràcies.